gran arquitecte, el senyor... Quin gran arquitecte... Com es diu? Gaudí. Ah, sí, podrem gaudir d'aquest gran arquitecte... No, Antoni Gaudí. Ah, sí, l'Antoni també podrà gaudir. He viatjat per molts països, per tot el món. Sí, para, sisplau. He viatjat per... Esperar. És una cria, és petit encara. Jo no soc petit! Estàs content d'estar aquí a la Sagrada Família? Sí, és increïble, és increïble. M'agrada molt. T'agrada molt? Sí, però falta una cosa. Què? Un niu. Un niu? Sí, jo voldria fer un niu amb una de les torres. Un niu amb una de les torres, no sé si et deixaria. Un niu gaudinyà. Gaudinyà, modernista. Amb terrassa. Amb terrassa? Piscina. Piscina. L'idioma dels gats. Miau, miau. I com les gallines. I ara t'explicaràs com parlen els gossos. Per exemple, l'idioma dels gossos, per dir que estàs content. I ara, per dir que estàs trist. Molt bé, i ara per dir que estàs enfadat. Molt bé. Bé, fort, i no deixis anar, vale? Sí? Sí. Butzi, m'espanyaràs el tu. Agafa-la bé i no deixis anar, vale? Sí? Perfecte. Vale? Butzi, agafa-ho bé i sobretot no obres la boca. Vale? Ah, Butzi. Hi ha gargassos, hi ha tortugues, hi ha gallines, hi ha un gos, però no hi ha un mico. No hi ha un mico? No, que hi hagi un mico. Home, no hi poden haver-hi tots els animals. No. Per què? Per què? Perquè no hi creuen. Oh, un mico sí, són petits. 1, 2 i 3. Oh, s'aguanta. Contem. 1, 2, 3. Molt bé, Butzi. És el teu nebotet? Sí. El mini Butzi? Sí. Però no agafis l'ou, que el trencaràs, ja el guardo jo, que a més has de parlar, el guardo jo a la butxaca, perquè si no es farà malbé. Vale? Butzi, però deixa anar l'ou. Vale? El guardo a la butxaca perquè si no es trencarà. Butzi. El guardem bé, I sobretot... Però com ho fas, això?